Aquests solars es recuperaran per a l'ús i el gaudi ciutadà. L'espai que ocupaven els habitatges dels funcionaris del centre penitenciari de la Trinitat Vella es convertirà en una zona de lleure i d'ús públic. Els terrenys acolliran un aparcament, dues pistes esportives de bàsquet, un parc infantil, un circuit per a la gent gran i una zona d'esbarjo per a animals de companyia. Aquest és un primer pas per dignificar la zona de Nord Trinitat. Hi ha indrets que sembla que el temps se'ls hagi deixat mig abandonats i el que hem de fer és que això es converteixi en un lloc de centralitat. I això, pues, vol dir treballar conjuntament amb els veïns per veure què hi posem, com ho fem, però vol dir començar a fer coses ja ara. Aquestes actuacions tenen un pressupost de gairebé 450.000 euros i seran realitat a principi de 2015. Aquests usos són provisionals a l'espera de la transformació total de la zona. El planejament, que durarà uns 9 anys, preveu construir habitatge social, equipaments i zones verdes.